40 anys d'Ajuntaments Democràtics. 40 anys servint les persones dels pobles i ciutats de Catalunya. Associació Catalana de Municipis. El servei del món local. Hola, què tal? Benvinguts a un nou Fem Territori. En aquest programa d'avui els parlarem de la Fira de la Mongeta de Castellfollit del Boix d'aquest cap de setmana. També avui ens visitarà el Joan Morros per saber què és el que passa en les properes setmanes al Teatre Cursal de Manresa. Però a més, nosaltres avui els volem parlar d'un postre inspirat en el massís de Montserrat. I avui també els parlarem del desconegut ofici dels pastors. I ja sense més, nosaltres volem donar la benvinguda a la Marta Pujador. Ella és regidora de Cultura, de Turisme i de Festes de l'Ajuntament de Castellfollit. Marta, benvinguda. Molt bé, moltes gràcies. Tot a punt? Tot a punt per aquest diumenge. La segona edició. Si cas, comencem fent una mica d'història, Marta, si et sembla. Evidentment, jo crec que la majoria de gent de casa nostra, quan parlem de Castellfollit, sabem doncs, que hi ha doncs, aquesta mongeta de Castellfollit. Suposo que aquesta és la idea en la qual neix aquesta fira. Sí, la idea principal és, de la primera edició va ser doncs, intentar-la donar a conèixer més la mongeta de Castellfollit, donar-li més valor, sobretot gastronòmic, que és una mica el gran llegum així oblidat. I de fet la mongeta és la mongeta de Castellfollit és un dels productes catalogats dins de la xarxa de productes de la terra de Barcelona, o sigui que és la millor manera doncs, per donar-la a conèixer. Li feia falta una festa, una fira. I li feia falta una festa, una festa sens dubte, perquè la gent, amb l'ambient festiu, doncs quina millor manera de poder-ho fer, no? La idea era ja fer que la fira tingués continuïtat, o primer vau dir, mira, fem la fira, veiem com va i això ja... Bé, el primer any era una mica de prova, el que passa que de seguida vam veure que tenia èxit i de seguida vam veure que hi hauria una segona edició amb més coses, més activitats... O sigui que sí, la idea era continuïtat. Per tant, èxit, la gent sí, respon, eh? Sí, molt èxit. L'any passat hi va haver molta més gent de l'esperada, tot i que el temps no ens va acompanyar gaire i tot... però va agradar molt i bueno, la segona edició hi havia de ser sí o sí. Com es presenta el cap de setmana, meteorològicament parlant? Perquè això suposo que quan organitzeu fires i festes... Sí, fa dies que mirem tots el temps, a veure... Refreix. Exacte. Sembla que bé. Per tant, si l'any passat amb mig mal temps va anar bé, creiem que si fa una mica de sol i hi ha bones mongetes i bon ambient, doncs creiem que anirà bé, que hi haurà èxit. Marta, què heu preparat? És a dir, què hi haurà aquest diumenge a Castellfollit en aquesta segona edició? Aquesta segona edició hi ha 15 paradistes, alguns són els productors de la mongeta, altres són restaurants del poble que ens preparen doncs, algunes receptes de la mongeta i la gent els podrà tastar, òbviament. Llavors hi haurà també unes parades de vins, que també són locals, uns embotits, uns formatges i diverses activitats a l'entorn de la mongeta. Són més o menys els paradistes ja que van venir l'any passat? Sí, pràcticament diria que són els mateixos, potser no sé si és el formatge el que ve de nou, que és de Veciana, i els embotits que aquest any venen d'Avinyó. Per acabar de maridar, Per acabar de maridar tota la mongeta, els vins i... Important mica... també, sí, que sí. Hi hagi menjar, però que també hi hagi el beure. I els paradistes són gent tots de clar, evidentment, si són productors, estem parlant de paradistes de Castellfollit. Sí, hem intentat que tots els paradistes, o pràcticament tots, menys doncs, el de Avinyó i Veciana, fossin tots locals de Castellfollit, i en principi tots, menys aquests dos de Avinyó i de Veciana, la resta tot és de Castellfollit. Marta, estem veient les imatges que evidentment hi ha les parades no, de tots aquests productes, però també hi ha d'altres activitats que també ens explicaves. Què hi haurà? Aquest any com a novetat hi ha el show cooking que prepara Fogons del Bages, que l'any passat no hi era, i ens explicaran doncs, com cuina la mongeta, ens farà també algun plat i bueno, tot això. I després hi haurà un taller on s'explica també les propietats doncs, nutritives i sensorials de la mongeta. Per nens doncs, hi haurà també una sèrie de jocs a l'entorn també doncs, de la mongeta, els llegums i la verdura.
contacontes, bueno, hem intentat fer una mica una demostració de com batre la mongeta també, bueno, què tot de coses. Què vol dir batre la mongeta? Ara, perdoneu. El moment doncs de la collita i de com es fa tot el procés aquest, bàsicament. Vale, és a dir, fins que arriba el plat quasi, podríem dir-ho. La collita, Marta, ara perdona, ja sí. Està això, és a dir, la d'aquest any ja, està preparada per diumenge, que tothom se la pugui menjar, i normalment és a finals d'agost. Aquest any, per la falta de pluges, es va retrasar una mica, i ha sigut a mitjans de setembre. O sigui que està tot a punt perquè el diumenge tothom pugui menjar les mongetes d'aquesta collita i es diguin perfectes. Llavors, com ha anat la collita d'enguany? És bona, és dolenta? Clar, no estem parlant de, no, de molta Ha sigut de molta més difícil pel tema de la pluja, que potser haguessin necessitat una mica més de pluja, l'estiu va ser bastant sec, però creiem que bona. De quantitat, em sembla que en tindrem prou per tota per la fira i una mica més, no? Sí. Marta, i si parlem de la mongeta, de les qualitats de la mongeta, sí. Què destacaríem? Què li la diferencia de les altres mongetes que hi ha al mercat? Que la diferencia d'altres mongetes, doncs que no és tan farinosa, no deixa anar la pell, que moltes vegades la mongeta deixa el coure-la, doncs deixa anar una pell, i és més forta, és més resistent a la cocció, i això doncs la fa més fàcil de cuinar. I en quant al gust, recorda molt el blat de moro, i en quant a olor, a la patata. Doncs això potser és el que la diferencia, sobretot el tema de la cocció, no? Que és el que la diferencia d'altres tipus. Clar, és que suposo que més o menys els que no sabem cuinar molt ho fas una mica a la babalà. Llavors, en una fira d'aquestes característiques et deuen dir, doncs no, la mongeta de Castellfollit s'ha de bullir tants minuts. Exacte, hem fet una part de la fira, és dedicada doncs a això, no? Explicar la cocció, com es cuina, no? Perquè és una mica la part oblidada de la mongeta. O sigui que qui vingui a la fira, tot això estarà ben informat. I un motiu més, si volen aprendre a cuinar bé les mongetes, vinguin cap a Castellfollit. Sí. Marta, la fira és matí tard, només matí? La fira començarà a les 10 fins allà a les 2, quarts de 3. Llavors, a partir de les 10, ja els restaurants tots ja estaran a tope doncs, cuinant, i la resta de parades també, per poder gaudir, doncs, que tothom s'ho passi bé i gaudir de la festa. Castellfollit no té pèrdua, Marta, eh? No té pèrdua, Castellfollit és molt petit, en el carrer central hi haurà doncs, totes les parades i els llocs doncs, perquè la gent pugui seure, pugui passar el bon rato. Doncs ja ho saben, Marta, moltes gràcies. Molt bé, que vagi vosaltres. Molt bé la fira de la mongeta, no? A degustar-la molt. A degustar-la molt, exacte. I fins la propera. Molt bé, gràcies. Adéu-siau. I nosaltres no deixem de parlar de menjar. En aquest cas, ara parlàvem de mongetes, volem parlar d'uns postres. En aquest cas, uns postres inspirats en la muntanya de Montserrat. Doncs un dia que teníem una visita a Montsentmenet dels millors crítics gastronòmics del país, no? Doncs acabàvem dinant a l'O, no? I els hi vaig dir, i per mostres, no? Territori, etc. Fa molt temps que no en veig cap, perquè no els hi feu una montserratina, no? I em van dir, què és una montserratina? I dic, ostres, una montserratina, no sabeu què és? De veritat, no? I em van dir, no n'havíem sentit a parlar mai? Molt bé, dic, un moment, ja ho buscaré, no? I vaig començar a buscar, allò, a llibres, no? Referències de montserratina, i no en trobava. I dic, a veure si m'ho he inventat, a veure si ho he somiat. Al final de buscar molt, moltíssim, i de que gent molt experta em digués que no, vaig trobar un superexpert, l'únic, el Xano Seguer, que és professor de l'Escola Espai Sucre, i ell em va dir, sí, jo també tinc clar que és una montserratina, l'ensenyo a l'escola de pastisseria, tampoc em diguis on l'he tret. Ah, no. I els hi vaig dir l'O. I la gent de l'O va fer una versió, evidentment, molt més artística, molt més d'alta cuina, però bàsicament amb la mateixa idea, i quan la vam portar als crítics gastronòmics, tampoc n'havien sentit a parlar mai de la montserratina, però els hi va fer molta gràcia, evidentment. La montserratina és com unes muntanyes de nata que imiten la forma de les muntanyes de Montserrat, congelades i cobertes de xocolata. Això es fa sobre una base, si vols, de genovès o el que sigui, i acabes semblant la muntanya de Montserrat. Hi ha una base de pa de pessic d'ametlles, que també hi ha molt fruit sec pel voltant de la muntanya, i llavors juguem molt amb les flors.
Les pedres, que també hem fet com una pedra simulant una roca que és un fruit sec. És com anar a la muntanya i què ens trobem, no? Pues hi ha mel, és un espai terrós, pels colors, potser també per la forma de la muntanya, també és important que sigui identificatiu. I per tant que estem fent territori, no només des del punt de vista dels productes, sinó també des del punt de vista dels significats, d'aquestes referències, fins i tot geogràfiques. El cacau no és de proximitat, eh? La xocolata podries dir que sí, perquè evidentment no, havíem tingut molta tradició de fer-nos la xocolata, no? de molins de xocolata aquí, que ara s'estan recuperant, es torna a fer xocolates locals, evidentment sempre a partir de xocolates importades, moltes vegades de comerços. La nata sí, eh? A vegades ho oblidem, però la nata sí que pot ser de proximitat, i abans ho era, no? I per tant també d'altres elements que poden adornar-ho ho són. No? El procés de creació va ser una miqueta, potser, més que mirar-la, anar-hi, no? Jo particularment vaig molt a Montserrat, llavors pensant en el que em puc trobar, doncs vas creant una miqueta. Per exemple, fem un aire de mel, que jo quan hi ha la Montserrat emboirada, doncs buscàvem aquest efecte, no? De veure la muntanya emboirada. Doncs jo ho tinc, això ho tinc al cap, i llavors ho volíem transmetre, doncs, al plat. Vam anar mirant com, què hi ha a Montserrat? A veure, això, això, això. I vam anar com fent com un puzzle, no? A moltes vegades el menjar l'has d'explicar, no? O sigui, el plat l'has d'explicar. Per què, no? La referència, quina ha sigut la idea? No, és que no, has d'explicar l'storytelling, no? En aquest cas, l'storytelling ja és tan evident, t'ho recorda tant, que no cal explicar-lo perquè ja el link, diguéssim, de significat ja et ve quan veus el plat. És que ja es veu que és Montserrat.